El segon espectacle per a públic adult de la companyia mallorquina Produccions del Mar recupera la figura del poeta i dramaturg rus Dani Carms, autor injuriat pel règim estalinista que va acabar els dies entre la presó i el manicomi, i amb només un parell de poemes publicats. De pèsols secs i se'n va morir. I Krylov, quan ho va saber, també la va palmar. Però Spiridonov, ell, ha mort sense assabentar-se'n. I la dona de Spiridonov va caure del Canterano i també va morir. I no, què desitges? Però l'home baixet va continuar així, callat, incapaç de dir res. Jácara Teatro presenta aquesta comèdia musical que tracta el problema de 4 dones en temps de crisi. Una revolta molt diferent de les tradicionals, amb cançons en directe i un repàs amb humor de les seues vides, sentit lúdic i molta frescor. Mire, soy una de las trabajadoras del Yoko que lleva 3 meses sin cobrar y por favor no me cuelgue. Gracias. Mire, le llamo para decirle que tiene usted 72 horas, para pagarnos lo que nos debe. Qué importante es el trabajo en equipo y el colesterol. He coordinado equipos de 1000 personas. Dentro de 5 años. Pues yo me veo en esta empresa satisfecha, porque a mí esta empresa me da muy buen rollo. ¿Formación? ¿Se refiere usted a esos cursos del paro? Tiene 72 horas para 1. Pensar de dónde sacar nuestro dinero, y 2, coger ese dinero e ingresarlo en la cuenta de Berta Castro, Rosa Candela, Elvira Soriano y Cecilia Aznar. El meu príncep és la primera creació per xiquets del coreògraf Ramon Oller, una fàbula que posa de manifest l'amistat, la bondat, l'imaginació i l'entusiasme pel coneixement.